Hola, com estàs? Benvingut a aquesta meditació que té la intenció de ser un reset a meitat del dia o per... Sabeu quan a vegades passen coses que ens deixen una mica... que no ens esperàvem? Doncs aquesta meditació és per aquests moments. És breu perquè entenc que quan, a vegades quan passen imprevistos el que no tenim és temps i bueno, pues, hi ha persones que compten fins a 10, nosaltres fem aquesta meditació. Espero que us agradi molt i us vagi molt molt bé. Et recordo que aquí baix tens la informació dels meus serveis, www.vilmamontoliu.com, i també em pots seguir a Instagram, em trobes com vilmamontoliu13, i també et pots subscriure a aquest canal de YouTube, que m'ajudes molt. Moltes gràcies, una forta abraçada. Adéu-siau! Aquesta és la meditació del Reset, ideal per fer durant el dia o si ens acaba de passar alguna cosa que ens ha deixat una mica trastocats. Amb aquesta meditació estarem fent un reset per tornar al nostre centre i trobar-nos molt millor. És molt breu i la pots fer en qualsevol moment del dia. Molt bé. Com sempre, troba un espai tranquil i que t'agradi. Posa't en una postura còmoda i comença dolçament a observar com està la teva respiració. Observa si respires pel nas o per la boca, si la teva respiració viatja cap al pit o cap a la panxa. Ara no la hem de canviar, senzillament observa-la. M'agradaria que anessis notant les teves sensacions físiques. Observa si tens gana o set, si la teva temperatura corporal és agradable o tens calor o fred. Procura sentir si notes el sol a la teva pell o si hi ha foscor al teu voltant. Observa si hi ha una mica de brisa, si l'ambient és sec o humit. Molt bé. Procura notar el tacte dels teus pantalons, la teva samarreta, els mitjons. Nota el pes de la manta si has decidit tapar-te. M'agradaria que observessis amb els ulls clucs si hi ha algun so al teu voltant. Algun veí, algun cotxe que passa, o si notes un agradable silenci, un més trencat per aquesta meditació. M'agradaria que et fixessis en el que olores, si hi ha alguna olor al teu voltant o si no n'hi ha cap. I ara m'agradaria que et fixessis amb els ulls clucs amb la foscor que tens al davant, aquesta foscor tan agradable que t'ajuda a tornar al teu centre. Ara, mica en mica, anirem apaivagant la teva respiració, relaxant-la, fent un exercici de respiració equilibrant, que és l'exercici 4-4. Inhalaràs en 4 temps pel nas i exhalaràs en 4 temps també pel nas, intentant portar la respiració a la panxa. Inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1, inhala, 1, 2, 3,
4, exhala, 4, 3, 2, 1, inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1, inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1, inhala, 1, 2, 3, 4, exhala, 4, 3, 2, 1. Allibera la teva respiració, deixa-la anar. Inhala i exhala al teu propi ritme. Sentint un profund equilibri en el teu cos. Procura fixar-te en el pes del teu cos. Molt més suau. I imagina totes les preocupacions, tota la tensió marxant per la punta dels dits, dels peus i de les mans. Allibera't de tota aquesta tensió, d'aquest malestar, d'aquesta mala energia. Sent que la punta dels teus dits fa de catalitzador. Marxa, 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 marxa tot ben lluny. Molt bé. Molt bé. Ara m'agradaria que imaginessis tot el teu cos embolcallat d'una bombolla de color violeta. I puguis sentir les teves espatlles molt més relaxades al principi. Pots sentir la teva respiració ralentitzada i la teva ment molt més tranquil·la, molt més centrada. M'agradaria ara que tinguessis un pensament d'agraïment per alguna cosa. El meu pensament d'agraïment va cap a tu. Ara mateix estàs meditant i cuidant-te. I quan el tinguis clar, amb aquest pensament, comença a moure els peus i les mans. I quan vulguis, obre els ulls. Moltes gràcies per meditar amb mi un dia més. Sempre és un honor que ho facis amb la meva veu. Gràcies.